de moment? No. Ni matí, ni migdia, no. Ni nit, ni res de res. Ni siesta, cap moment. Que dur, però, Marc? Ja canviaran les coses. Que ja dur, en aquest cas, per ella i pel Rafa, també. Home, més dur pel Rafa, pobre, que l'home va donar-li per ella, per les... pobre. Si vols, Maripau, analitzem aquest personatge de la Noèlia, perquè tenim una de les millors escenes que hi ha hagut aquesta temporada del Cor de la Ciutat, la confessió de la Noèlia dient que és addicte al sexe i les raons per les quals ho és. Si vols, comencem a veure el vídeo i després el comentem. Molt bé. No parava pensant al sexe i no poder-ho controlar. Rafa, vaig arribar a estar amb 10 homes el mateix dia. Els buscava al metro, al parc, a tot arreu. Estava tot el dia angoixat, fins que arribava l'orgasme. L'únic moment del dia en què em sentia viva. I segons més tard, com una merda. Però ho tornava a fer una altra vegada i una altra. Dia, vaig despertar. Autèntica confessió de la Noèlia. Despullada. Una escena que et va costar molt de fer, suposo, no, Susana? Molt Sí, ja pots parlar, tranquil·lament. Ah, vale. Pots parlar. Ah, vale. No, bueno, la vam fer, la veritat és que, com va tot així tan ràpid, la vam fer dos vegades i punt. O sigui que em vaig demanar, deixeu-me un moment per ficar-te en el personatge. Ficar-me i respirar i poder treure una mica l'angoixa i tot això. La vau fer ràpid perquè al Cor de la Ciutat aneu amb aquestes presses, no? Clar, o sigui, aneu de 8 a 3 i hem de fer 15 seqüències. Sí, sí. Això fa que els actors, esclar, sigueu professionals al 100%. Clar, tens que estar en el moment i donar-ho tot perquè ja, és que no tens temps. Ho repeteixes dues vegades, màxim. I tu t'has hagut d'informar abans de fer el personatge de la Noèlia del tema de les addiccions, de les addiccions al sexe i tot plegat? Jo, sincerament, no em vaig informar, però vaig parlar molt amb el Jordi Frades, que ho estava dirigint en aquell moment, i amb els guionistes també vam estar parlant de per on aniria el personatge i què significava ser addicte al sexe i com enfocar-ho, tota la trama. No? Tu coneixies el tema de l'addicció al sexe? La veritat és que no. Home, sí que ho coneixies una mica, ni que sigui pel paper del Cor. Abans no, jo no m'havia trobat amb ningú amic, ninguna persona propera ni familiar que tingués aquest problema i... No és una cosa que m'hagués interessat. O sigui, ho havia vist sentit per la tele, el Michael Douglas, aquestes coses, però mai m'havia tocat. La Noèlia, les anteriors temporades on apareixia Maripau, ja tenia una certa addicció al sexe. El que passa és que no se sap on està la frontera. Si vols, anem veient aquestes imatges. On hem fet un petit recull de la Noèlia ruenta, diguéssim. I veuràs, ves-te veient, Susana, perquè és que l'has fet de tots colors, amb tot Sant Andreu, Toca tot ella, la vorera de l'esquerra, la vorera de la dreta... Carn i peix, diguéssim, aquí, amb el Rafa i l'Isabelet, aquí, quick. Em fa molta gràcia, això de quick. Ràpid, ràpid, com dient. Ràpid, ràpid, esperem que no fos ràpid en tot. Noèlia, Susana, barra Susana. Però com a actriu era molt interessant, perquè aquella temporada era un personatge molt diferent a com estic ara. O sigui, aquest personatge ha patit un procés. I aleshores, com a actriu, això és molt interessant de treballar. Sí que és interessant, mira si és interessant. A mi m'interesses molt. Aquest moment cremallera, Susana, amb el teu nòvio transsexualitzat, amb tu fent fita amb totes les teves fantasies sexuals. Vinga, aquí, motorista, vinga, cines... I la Noèlia, doncs ja et dic, a vela i a motor, que això és meravellós. Bueno, però eren escenes amb molta acció, i això per un actor està molt bé. I a més això de fer-s'ho a la farmàcia està molt bé, perquè ho tens tot a mà. Tens les vaselines, tens els anticonceptius, ho tens tot a mà. Condons de tots sabors, ho tens tot. Molt bé. I a mi m'agrada aquest final, perquè ja diu, nens, sabeu què? Anem a jugar una mica. Loto Catalunya. Sí, una mica vau començar a jugar, Susana, el trio. El trio, he triat aquest número a l'atzar, 969. Perquè, no sé, tu què series, el 6 o un dels dos nous? Jo... el 9. El 9, el 9 primer, perquè per si un cas per allà no sempre convé. Escolta, més cosetes del Cor, aquesta setmana, si m'ajudes a comentar-ho, perquè tu també surts en el millor d'aquesta setmana, que tu ets molt bona, Susana. Però mira si et sembla el millor... Aquesta setmana vols dir aquesta que comencem avui? El que encara no heu vist, el que encara no heu vist. Aquí l'exclusiva em té vist. El millor de la setmana, per mi, és el Pau, que es baralla amb tothom, i fixa't que ha tret finalment la sang, que era l'orxata, i finalment té sang, el Pau. Oh, sí, i tant. Escolta el Pau. Compadir-te d'ell, em sents? Sí, que et sento, sí que et sento, clar que et sento, cada dia que et sento! Ara l'Òscar sospita de mi i no pararà fins que ho descobreixi tot. No l'hem cagat, no. L'has cagat tu amb aquesta puta merda del cotxe, L'has cagat tu! Exclusiva! A mi m'agrada molt el confeti. M'agrada molt el confeti perquè això, què t'evoca, tu? Aquests ocupes que no són ocupes, Maripau, mira quina música els he posat.
Saps com quan tots anaven en barco i els hi tiraven coses que salpaven? És que aquí celebren coses importants. Aquests ocupes són molt poc ocupes, Maripau. A mi em recorda molt quan tots ens anàvem al vaixell de l'amor, amb el capità Calvo. I la Juli. La Juli, que era guenya, pobreta. També hi havia el metge, que era un subon. Aquest era un sortit, Maripau, aquest. Posa una mica vacaciones en el mar. Quan els ocupes estan allà tots fent confeti, són els ocupes que són molt nets, molt polits, no semblen ocupes. Però per mi és la millor escena de la setmana, que hem de ser tots bons. I la millor frase la dius tu, escolteu-la. M'agrada com ho fas. I un petó? Rafa. Un petó no te'l puc fer. Els petons són perillosos. És veritat, però una dica de sexe, després ens ho confirma la psicòloga. Es comença amb un petó i, clar, es va continuant. I si una persona t'estima, doncs és com... És com donar-li ja la mel i perquè pugui continuar. No, no, jo no puc. Però és el teu nòvio, escolta... Però no puc. Home, mireu... És el teu nòvio, oi? Sí, sí, sí. Ja està claríssim que és el teu nòvio. Ara és el meu nòvio, ja veurem en el futur, però ara és el meu nòvio. Tu te l'estimes, el Rafa? Bueno, sento coses, m'ajuda molt. M'ajuda molt. La frase és aquesta. M'ajuda, però ell amb ell no l'ajuda, Maripau, perquè mira com deu anar el pobre Rafa aquesta setmana. Diu que els petons són perillosos. Aquests petons que us feu de comissures aquí, com a iaies, com a tietes, anem a fer una repassada aquesta setmana, tot el sexe que tindrem aquesta setmana al cor de la ciutat. Que sembla que els senyors de l'Església estaran molt contents que hi hagi aquest sexe. Mira, mira, aquí dius, s'arrambaran... És que no poden, Marc. Però, Maripau, les meves tietes em fan petons més sensuals. Mira, mira, mira... Però, Maripau, es passen tota la setmana així, és el seu nòvio. Una llengua, un algo, i fins i tot s'empelta, això. Perquè el Fede i l'Elga també, mira, mira, comissurismes. Espera, Fede i Elga, capítol a part. Mira aquest, quasi llengua, llengüeta, no hi ha llengua, què hi ha aquí? Marc, Fede i Elga, capítol a part. Capítol a part? Capítol a part. A poc, això. Ah, no, no, clar. Capítol a part, no puc dir res més. Ah, molt bé. No podem dir res més. Susana, el futur de la Noèlia, podem avançar alguna cosa? Li passaran moltes coses i sorprenents. Frase típica. Ja, però no. Home, si ho desvelo, la gent ja no tindrà interès. Però passaran coses fortes. El futur de la Susana? Bueno, tinc un projecte al setembre per una pel·lícula i, bueno, a poc, aviam com van anar les coses. I aquesta noia està a Miami també fent un... Sí, vaig anar a fer una sitcom allà amb gent latina i realment, bueno, la gent d'allà no té res a veure amb aquí, la forma de treballar. Va anar amb pinganillo tot. M'hi he imaginat. Ara fer-li un petó, ara no li facis, no sé què. Susana, ha estat un plaer tenir-te avui al Te Vist, la Noèlia del cor de la ciutat, que aquesta setmana li passen coses a la Noèlia i al Rafa. Tenim protagonisme, Marc. I tant, aquesta setmana que ningú es perdi cada dia a quarts de quatre al cor de la ciutat. Va, fes-li un petó d'amic. Però comissurismes o com ho farem, això? Diu, mira, els espectadors diuen a mig matí, això és el que cal tenir... Maripau, amb el teu permís, perdona, Maripau. Això sí, cal tenir una bona companyia. Oh, va, doncs aquests petons també els hi donem als guanyadors.